Ei, què passa, troneres? Avui us parlo d'una cosa que no té gaire a veure amb la ràdio, però bueno, s'utilitza la ràdio perquè funcioni. El tema és que hi ha una aplicació per no tenir que pagar l'autopista entre el peatge de Cubelles i la sortida del Vendrell, a l'autopista C32. Us heu de baixar l'aplicació, obrir l'aplicació abans d'entrar a l'autopista i tenia el Bluetooth obert. I d'aquesta manera no es farà càrrec a l'entrada a Cubelles i sortir al Vendrell. I... Bé, estem a l'autopista C32, nou servei Troneres. Aviam, anem a passar el peatge, la barrera. L'aplicació amb el telèfon. A veure què li passa a aquest. Aceptado. En teoria ja puc passar. Però ara aquí hi ha un. Obert perquè si no, no funciona a través de Bluetooth.